Diré d'entrada unes coses que són molt òbvies per tots els que estem aquí presents, i és que un altre món és possible, però que d'entrada hi ha una cosa que és clar: aquest altre món possible evidentment és incompatible amb el món actual i amb el sistema de funcionament del món actual. Suposo que això també estem d'acord. Per tant, anar a construir un altre món no es pot deixar de costat que, a més d'anar a construir un altre món, hem d'anar lluitant també contra l'existent. I jo, en primer lloc, em sembla que en la situació que estem vivint ara, d'aquesta crisi, l'altre dia no sé on llegia que deien que no és una crisi, sinó simplement que estan canviant el sistema de funcionament del món perquè els rics continuen guanyant més diners a costa d'augmentar la pobresa de la gran majoria de la població a tot el món. Jo, la primera diria que és aquesta proposta de qui són els indignes. La primera cosa que haig de dir que és d'entrada, considero que és una proposta de denúncia i de lluita, amb intenció de que tingui conseqüències en aquest sentit també. Sembla que és una mena d'ente estrany, intocable, que no té res a veure amb ningú, sinó que és una espècie de força estranya de la naturalesa que actua per si sola i no té res a veure amb persones concretes. I no, els mercats són persones concretes, molt concretes. Aleshores, ara, dintre d'això del funcionament, voldria posar un exemple molt concret, que suposo que també estarem d'acord, però el tema dels fons de pensions. Jo tinc un fons de pensions. Jo treballo a la universitat i la Generalitat a tots els funcionaris va donar un fons de pensions. M'han entrat 100 euros per any, allà els tinc, no vaig dir que no. Em donen diners, doncs jo els agafo. I on me'ls van posar? Me'ls van posar, o els vaig posar jo a la Caixa. I què funciona? Què passa amb els fons de pensions? Suposo que tothom sap el que passa amb els fons de pensions, no? I es recullen fons de pensió de gent, els que ho fan voluntàriament i que aporten diners pel seu fons de pensió, perquè pensen que potser les pensions públiques correran perill i per tant s'han de garantir, s'han de tenir una certa pensió segura pel futur i van a aquesta cita. Llavors, què passa amb aquests fons de pensions? Aquests fons de pensions els agafa, jo, per exemple, la Caixa en grans quantitats, i què fa amb aquests diners? Amb aquests diners es dedica a especular, i especula de formes variades i diverses. Pot invertir en fàbriques d'armaments, però pot també dedicar-se, i segurament ho fa, a comprar deute pública. I en aquests moments, tota aquesta gent d'aquests grans fons de pensions que estan invertint en deute pública, el que estan fent és una cosa molt clara: estan augmentant la pressió del preu de la deuta pública, amb la qual tenim més dèficits, i al tenir més dèficits tenim més retallades, i aquestes retallades van afectant sobretot sanitat pública, educació pública i pensions. No seria un llibre, seria fer un equivalent a un Wikipedia, a un Wikileaks, a una pàgina web en la que anem posant totes aquestes institucions: la Caixa, el Banco de Santander, el Mango, Zara, la Telefònica, etc. Tota aquesta gent, qui són la gent que està, diguem-ne, a les alçades, el que cobren, sempre que puguem saber, evidentment. Més, qui són les responsabilitats concretes i directes que són, perquè evidentment dintre de la Caixa hi ha alguna persona que és la que es va inventar lo de los fondos estos preferenciales que antimatan no sé quanta gent i que les han deixat en la ruïna. En algun lloc les hem de poder denunciar i podem dir clarament el que són, el que fan, etc. I a més, em penso que a més es poden fer altres coses pràctiques i concretes respecte a això, però clar, el primer que cal és coneixement, saber.